Bon dia a tothom i gràcies per venir, moltes cares conegudes, també de classe i de més. Estem aquí avui per presentar-vos el projecte que comencem a tenir ja bastant avançat, que estem a punt d'acabar almenys en la seva primera fase, que es titula Avaluació de l'estat de salut dels recursos pesquers i caracterització ecològica de l'espai marí de les costes del Garraf i Plana del Foix per la creació del Pla Estratègic de Pesca Sostenible de la zona. És un títol molt llarg, però al final té un acrònim que es diu Garraf en Mar, que ara veurem què és el que pretenem. Realment el que preteníem amb aquest estudi és fer una mica, realment avaluar com estaven d'estat de salut els recursos pesquers de la nostra costa catalana, en especial la zona aquesta de la costa central, que tindríem entre Barcelona, Vilanova i Segur de Calafell, que seria tot aquest espai d'aquí, i també fer-ne la caracterització ecològica. Aquesta zona, com ara veurem, va estar declarada com a espai marí d'interès de protecció i, per tant, el que necessitàvem era, sobretot al principi, fer una bona diagnosi d'aquest fons marí. Com estan aquests fons marí? Ja que tenim un espai de protecció, necessitem saber què hi ha dins, quin és el seu estat de salut, per després poder-ne fer una bona planificació d'aquest espai. És a dir, tenir eines, tenir coneixement per fer aquestes recomanacions que siguin d'utilitat per fer la planificació. I a partir d'aquí fer com el que anomenem el Pla Estratègic de Pesca Sostenible de la zona. És a dir, intentar tenir eines i coneixement científic per poder fer unes recomanacions al sector pesquer per millorar-ne i compatibilitzar el que seria l'ús d'aquest espai marí amb finalitats pesqueres amb la conservació d'aquesta zona. I finalment, una de les coses, que és el que estem fent avui mateix també, és difondre els resultats. No només a la comunitat científica, sinó també, com que és un projecte que té molt de relleu amb el sector pesquer, també fer tota aquesta difusió al sector, els mateixos implicats i també, sobretot, a les administracions públiques implicades en la gestió del territori i, finalment, evidentment, a la societat en general. Aquesta és la zona que us comentàvem, aquesta és la zona que tenim declarada com a espai marí de les costes del Garraf. Seria la part litoral, no sé si veieu aquí perquè no ens deixa assenyalar, però la isòbata de 50 metres, tot el que queda en dintre de la isòbata de 50 metres, des de Segur de Calafell fins una mica més enllà del Garraf, el que seria el massís del Garraf, tot això és l'espai marí litoral de les costes del Garraf. Així tot, no només aquesta zona està protegida, sinó que tota la zona més profunda, a partir de la isòbata de 50, també queda dintre de la zona CEPA i zona de xarxa Natura 2000, perquè són zones d'interès, totes aquestes zones que veieu del Canyó de Comarruga, el Canyó del Vinyet i de Sant Salvador i el Canyó de la Berenguera, que també és molt important, són zones on, donades les corrents que hi ha, creacions d'aigües profundes i afloraments, són zones on hi ha molta riquesa d'espècies, producció de moltes espècies, és a dir, que hi ha molta diversitat i això fa també que en el fons hi hagin espècies d'especial interès, no només aus marines, sinó també cetacis. De fet, no sé si va ser l'any passat o fa un any i pico que la Sílvia Earle va declarar aquesta zona específicament com a hotspot de cetacis del Mediterrani, és a dir, que és una zona de realment especial interès. Llavors, una de les coses que volíem era veure què és el que realment hi ha, quins són els valors naturals d'especial interès que tenen aquestes zones perquè tingui aquest valor. El que veiem és que la zona litoral, la zona més litoral, està caracteritzada, i això és en estudis previs al 2005, per zones praderies de fanerògames. Veieu les taques de color blau serien les praderies de Cimodocea, que és una fanerògama petita però que també està protegida, i les línies de color verd, els polígons de color verd, seria de Posidònia oceànica. El que us dèiem, aquests polígons estan delimitats des de fa més de 20 anys i, per tant, és una cosa que en el moment que es va declarar així estaven dibuixats, ara s'hauria de tornar a dibuixar aquests polígons per veure si realment seguim mantenint aquestes praderies i en quin estat. I llavors l'altra cosa és que estan declarats zones on hi ha esculls biogènics, que és el que en diem fondos de merl. Aquests fondos de merl també són hàbitats d'especial interès per protegir, per llei, estan declarats tant les praderies de Posidònia com els esculls de merl com a fondos de nurseries per a espècies literals, com a riqueses d'espècies. Realment, a l'hora que et poses una mica a mirar bibliografia, sabem que en aquestes zones hi ha zones de merl, estan descrites, però realment no sabem on estan. Llavors el que volem fer també és una mica de prospecció, de veure si encara n'hi ha o no i quines són les espècies acompanyants d'aquests fondos de merl.
En les zones, com us deia, més de la plana del Foix, que és tota la plataforma que seria més enllà dels 50 metres, més les zones dels canyons, doncs el que us deia, donats aquests afloraments i aportacions de matèries orgàniques, és una zona molt rica i que s'hi han fet molts seguiments, no només de cetacis, sinó també des d'altres vertebrats. Per tant, és una zona amb un potencial interès. Això s'ha de compatibilitzar amb què? Amb l'ús públic que se'n fa de tota aquesta zona, no estem sols, no? Tots els ecosistemes marins el que sabem és que els hem de... Hi ha una sèrie d'activitats socioeconòmiques que s'hi desenvolupen i per tant estan interaccionant amb els ecosistemes que tenim a sota i en el cas de la zona litoral, doncs sobretot seria la part turística, que estem a davant mateix de les costes de Barcelona, Vilanova, sabeu que a totes aquestes zones hi ha moltes activitats, de snorkels, de veles, de paddle surfs, de paelles, gent que va a la platja. I tot això s'ha d'intentar fer un desenvolupament, s'ha d'intentar buscar estratègies de planificació d'aquest turisme cap a un lloc que sigui sostenible. Això està darrere de l'Europarc, no sé si coneixeu l'Europarc, però l'Europarc és una mena, les xarxes de parcs naturals que estan a darrere de buscar aquesta etiqueta de compatibilitzar l'ús públic turístic per fer-ho d'una manera sostenible i això, els diferents parcs naturals de Catalunya estan intentant acreditar-se per tenir l'etiqueta de l'Europarc, que vol dir que estan fent un turisme, que les empreses que s'hi adhereixen vol dir que estan fent unes activitats de turisme seguint unes directrius per fer-ho d'una manera sostenible. No només és el turisme que s'hi desenvolupa en aquesta part litoral, sinó també la pesca. La pesca seria potser l'altra gran activitat que interacciona amb les espècies que tinguem en aquests ecosistemes i per una banda tindríem la pesca artesanal i la d'encerclament, que són dos tipus de pesca, que les dues principalment es desenvolupen en la zona de dintre del polígon, per tant en aigües someres, en aigües menys fondes de 50 metres, per dir d'alguna manera, i el ròssec, que seria els bous o l'arrossegament, que són l'altra gran activitat econòmica que es desenvolupa a la zona de la plataforma continental i dels canyons, que seria aquestes que veieu aquí, el gràfic de l'esquerra marcaria una mica tots els traçats que fan les barques tant artesanals com les d'encerclament, que ja veieu que estan interactuant sobretot a la zona de dintre del polígon, i després aquí en el gràfic de l'esquerra tindríeu més o menys on feinegen els arts de bou, els arts d'arrossegament en un dia a dia. Això és la mitjana d'uns quants dies, d'uns 15 dies, però perquè veiem més o menys que ja ho veieu que normalment van a la zona aquesta dels canyons que comentàvem. Ara veurem per què. Doncs bé, a través d'aquest projecte el que vam intentar, com dèiem, era fer aquesta caracterització ecològica i l'estat de salut d'algunes espècies d'interès. Això ha estat dissenyat conjuntament amb els pescadors, amb el sector pesquer, de manera que el que s'ha intentat és prospectar, tant sigui a mars d'encerclament com a mars artesanals i a mars de bou, les zones on potencialment interaccionaven on feinejaven els pescadors i alhora veure quins eren els valors ecològics del que hi havia a sota. Per això vam dissenyar, aquí teniu amb uns rombos de color blau, que serien totes les zones mostrejades en la banda litoral, principalment a mars d'encerclament, que són les que... a mars artesanals, que són les que una mica més volten i més agafen espècies accessòries, i amb les rodonetes grogues serien tots aquells mostrejos que s'han fet amb bous, a mars d'arrossegament. Vols continuar ja tota la metodologia? Bé, doncs us explicaré una miqueta tot això, tots aquests objectius del projecte, com els hem anat assolint i els estem actualment assolint, què hem fet, una de plataforma continental amb aquests artesanals, que sobretot consistien en pesques de tremall o tresmall, i després aquests punts més situats a la zona de canyons, més a profunditat, amb arts d'arrossegament, arts de bou. Per tant, com veieu, és un projecte que voldríem emfatitzar que s'ha realitzat en col·laboració constant amb el sector pesquer, colze a colze amb ell. Això vol dir que ens embarcàvem amb ells a les embarcacions i a partir de les dades i de les mostres obtingudes, doncs la intenció era, bé, com ha explicat l'Anna, caracteritzar tota aquesta zona, els hàbitats d'aquesta zona litoral i més de fons, i també fer una avaluació de l'estat de salut, tant a nivell ecosistèmic com a nivell de recursos pesquers. Com hem fet això? Bé, d'una banda,
Hem intentat caracteritzar els hàbitats a partir de les captures realitzades pels pescadors en aquestes dues zones, la zona litoral i la zona de fons. Llavors, mitjançant la caracterització de les captures, tant de la fracció comercial com de la fracció no comercial, doncs hem vist quina és la diversitat d'aquestes zones. En especial, ens interessava detectar o corroborar hàbitats amb especial interès, com per exemple praderies de fanerògames, fons de merl, coraligen. També ens fixem en la presència d'espècies bioindicadores que tenen importància ecològica i que ens donen informació rellevant. En aquest sentit, s'ha caracteritzat les comunitats bentòniques de la zona i també s'han agafat mostres de sediment en la part litoral per caracteritzar les comunitats de macrofauna, que són aquella fracció de la fauna de petita mida que viu dins del sediment. I bé, hem caracteritzat també aquestes comunitats i de forma paral·lela hem anat recollint informació sobre les variables ambientals en cadascun dels mostrejos que sempre han d'anar lligats a les dades de camp que reculls. Llavors, això seria més la part de caracterització dels hàbitats. Ara, l'estat de salut dels recursos pesquers, això com ho fem? En aquest cas, el que hem fet ha estat triar 6 espècies, les que anomenem les espècies objectiu del projecte. Són espècies que no teníem triades d'entrada, sinó que després de parlar amb les confraries implicades, amb els pescadors, llavors, amb un consens amb ells, s'ha determinat quines són aquestes espècies d'interès sobre les quals específicament s'ha analitzat l'estat de salut. En concret, són 4 espècies de peixos, que són 2 corresponen a la part més litoral, que seria el llenguado, Solea solea, i la seriola, Seriola dumerili, una espècie pelàgica que es captura amb art d'encerclament, que és la latxa, la sardinella aurita, i després una altra espècie de peix vinculada a la part més de fons, que seria el rap, l'Ophius bodegas, el rap negre. I a més, he dit que eren 6 espècies, he dit 4, aquestes 4 són peixos, les altres 2, un és un crustaci, la gamba blanca, Parapeneus longirostris, i l'altra és un cefalòpode, la canana, Ilex coindeti. En aquestes 6 espècies s'han agafat un seguit d'individus i s'han fet una sèrie d'anàlisis per determinar el seu estat de salut. D'una banda, hem avaluat el seu estat de condició general mitjançant el càlcul de diferents índexs corporals que ens donen informació sobre això, un estat de condició més aviat general. Ens hem fixat en la possible presència de lesions macroscòpiques, potencialment vinculades també als procediments de captura. També hem caracteritzat les comunitats de paràsits que infecten aquestes espècies. Els paràsits poden tenir en algunes ocasions impactes sobre la salut del propi recurs pesquer, en part ens interessa per això. A més, els paràsits són indicadors de la biologia i ecologia de les espècies. D'aquesta banda també ens aporten una informació interessant, però sobretot en el context d'aquest projecte teníem especial interès en detectar aquelles espècies amb potencial zoonòtic, és a dir, aquelles espècies de paràsits que potencialment poden tenir un impacte en la salut humana perquè es poden transferir entre la fauna i l'ésser humà. També aquelles espècies de paràsits que, per el que fos, podien tenir algun tipus d'impacte sobre el producte pesquer. També hem avaluat contaminants en les espècies objectiu. En concret, hem avaluat metalls en teixit muscular i també microplàstics i altres contaminants d'origen antròpic en el tracte digestiu. Aquests contaminants, van una mica lligats a l'estat del medi natural, però també ens interessa veure com els incorporen aquestes espècies i també quines possibles implicacions podrien tenir pel consum humà. Aquí us hem posat algunes imatges, perquè això que he explicat és com molta informació i amb aquest diagrama està prou ben estructurat, però perquè visualitzeu una miqueta realment com s'ha fet això. Aquí hi ha algunes imatges on veieu, per exemple, una pesca de bou, aquí amb tota la captura, que ja han col·locat aquí sobre la coberta. Allà veieu la caracterització de la fracció comercial. Penseu que la fracció comercial s'ha de caracteritzar a bord, a les embarcacions, perquè després els pescadors se l'emporten a la llotja per vendre. Llavors, en aquest cas, allà mateix, a coberta, s'identificava tot, es pesava, es mesurava, després això els pescadors s'ho enduien, i la part no comercial, els descartes, dit d'una altra manera, això ens ho portàvem nosaltres cap aquí, com veieu en aquesta imatge, aquí estem al laboratori d'aquí de la unitat, i llavors es tractava d'identificar tot, de mesurar, de pesar, de caracteritzar, per tenir una idea de la composició d'aquests hàbitats, el que dèiem abans. També aquí hem posat alguna imatge més perquè veieu, per exemple, com agafàvem els sediments a la part litoral, en aquest cas ho fèiem amb una draga bambín, que és aquesta draga de tiqui, i els sediments, fixeu-vos que en molts casos són així com molt fins, com molt llimosos, llavors s'han de filtrar mitjançant una xarxa de sediment de 500 micres per eliminar la major part del sediment i que al final quedi aquella fauna, aquella macrofauna que parlàvem, que volem caracteritzar, juntament amb el sediment més gros. I finalment aquí veieu imatges de les espècies de peixos objectiu, com dèiem,
el rap, la latxa, la seriola, el llenguado, ens faltaria la canana i la gamba, no estan aquí, però és una mostra, al final. I bé, dit això, anem ja a comentar una miqueta quins són els principals resultats que hem observat fins ara. Això... Sí, començo jo. Doncs, ja veieu que és un projecte molt gran, llavors no ens dona temps de presentar tots els resultats. De fet, alguns, sobretot de la part litoral, encara estem analitzant-los i només tenim una mica d'overview i llavors us farem una mica d'espoiler de les principals coses que hem anat trobant. A nivell general, una cosa que sí que ja tenim acabada és el catàleg d'espècies. Quines espècies s'han trobat en cada zona, en cada punt d'aquells que hem vist que mostrejàvem, quines espècies amb nom i cognoms hem anat trobant. I a partir d'aquí, a partir d'aquest cens i aquest catàleg d'espècies, aquest inventari, podem detectar-ne algunes que puguin ser bioindicadores d'algun estat de salut, algunes espècies d'interès per la conservació també, i llavors fer els anàlisis típics de diversitats d'espècies. El primer que hem fet és el de riquesa d'espècies per zona, i aquí veieu amb la riquesa, quina riquesa d'espècies tenim en les zones de fons, plataforma i canyons, i en les zones de litoral. Veieu que les zones de litoral, ja sigui, segurament serà per la manera en les quals s'han agafat les dades, per tant la manera en les que s'han pescades, recordem que la zona litoral era amb tremall, s'han agafat molta més riquesa d'espècies que no pas en la zona de fondo. Les zones de fondo són les que hem agafat amb xarxes d'arrossegament. Aquí a sota d'aquest diagrama veieu que hi ha els diagrames de Venn, que és el número d'espècies que hi ha a cadascuna de les zones i quines són espècies compartides. Com veieu, la diversitat és bastant diferent, hi ha moltes espècies en la zona litoral, unes altres però de prou diferents a la zona de fondo, hi ha 32 espècies que estarien solapades, per tant que tenen un rang batimètric més gran, que vol dir que les trobem tant a la zona litoral com a la zona de fons. Si això ho fem, com dèiem abans amb la Sara, diferenciem aquesta composició, aquesta riquesa d'espècies per el que seria de tota la captura la porció comercial respecte a la porció descartada, és a dir, tot allò que no passa per llotja, veiem que hi ha un número molt gran, evidentment, això ja ens ho esperàvem, de riquesa d'espècies descartada. Això vol dir que hi ha moltes espècies que s'estan pescant que no són d'interès pesquer, que és tot allò que en diem bycatch. Ara veurem una mica la diferenciació. Si mirem aquest gràfic un altre cop de número d'espècies en el diagrama de Venn, veiem que tenim unes 140 espècies que estan directament descartades, 32 que són d'interès comercial i n'hi ha 36 que veieu que se solapen. Això és perquè hi ha espècies que de vegades, depèn de l'estat de salut quan surti l'espècie o de la mida, pot ser que siguin descartades o pot ser que siguin comercials. Imagineu-vos una gamba vermella, com la gamba de Palamós, diguéssim, l'Aristeus antenatus, que podria ser una espècie perfectament comercial i que la tindríem aquí dintre, però que si surt amb una talla petita que no és legal vendre-la o surt molt trinxada, doncs aquesta la descarten. Com que nosaltres ens ho quedàvem tot, també anotàvem totes aquelles espècies en potencial de passar per llotja, però que no havien passat per llotja aquell dia. Per tant, aquí tindríeu aquestes 36 espècies, diguéssim, solapades. Merci. Si mirem, aquí ja comencem a veure, en aquell diagrama d'allà hem posat de tot el que és pesca, estem dient, la fracció no comercial de la fracció comercial. La fracció no comercial és el que anomenem descarte, tot això que hem anat dient ara aquí, descartat, descartat. Sí que és veritat, però, que per exemple començarem a parlar que de la fracció comercial, algunes de les pesques van dirigides cap a una espècie en concret. Quan anem a les zones de fondo, moltes vegades als canyons, ens diuen els pescadors que van a pescar la gamba vermella. Que vagin a pescar la gamba vermella vol dir que tenen una espècie objectiu, però no vol dir que aquesta espècie objectiu surti sola. Moltes vegades surt acompanyada de lluç o de rap, que són espècies benvingudes pels pescadors, que també són comercials, però que no els anomenem espècies accessòries. D'acord? Això serà important perquè a l'hora de desgranar què és el que està pescant cadascú i veure la selectivitat de l'art de pesca ens interessa bastant. I aquí tindríeu aquesta franja puntejada vermell, seria aquella fracció que potencialment és comercial, però ja sigui perquè no fa la mida o ja sigui perquè surt en mal estat de salut, passen cap a descarte, que eren aquelles 36 espècies que vèiem abans solapades. Doncs bé, aquí hem volgut una mica caracteritzar d'aquest catàleg d'espècies en la zona litoral i en la zona de fons que estaven pescant. Veieu que la gran proporció de les espècies són peixos ossis, cosa que és lògic, de fet és la major part del que es consumeix, però que en la zona litoral tenim alguns taxons, nidàrids, briozous, equinoderms, que ara veurem que a priori són espècies segurament no comercials, però que també les pesquem acompanyades amb
amb el tremall. Crustacis i mol·luscs, doncs ara veurem, no? També, en canvi, en el diagrama de les espècies de fons veiem que és molt més pobre en grans taxons. Ja ho hem vist que amb número d'espècies també n'hi havia menys, però en grans taxons també. Una gran part són peixos ossis, uns quants crustacis, uns quants mol·luscs i molt poquets equinoderms. Si ens fixem ara ja en la barreja d'aquestes, el diagrama aquí junt, el que ens interessarà veure és, com comentàvem, quina d'aquesta proporció és descartada o no. Com veieu, per exemple, en la fondo, és que aquí no ens deixa assenyalar, però en la banda litoral, tots aquests taxons que dèiem, nidaris, briozous, equinoderms, estan 100% descartats. Per tant, són taxons a priori en els que aquí ja veiem una mica de resultats, a dir, aquí ja hauríem de treballar. Hauríem d'intentar, d'alguna manera, que aquestes arts de pesca litoral s'evités al màxim agafar qualsevol tipus d'aquestes espècies, perquè sabem que cap d'aquestes espècies té potencial d'interès pesquer. Per tant, aquí ja tenim com un target de haurem de treballar per intentar fer aquestes arts una mica més selectives per a aquests taxons d'animals. Veiem també que en la part litoral, sobretot la part de crustacis, és descartada, i això és perquè normalment són crustacis que no tenen interès pesquer, són ermitanys, són crancs macrurs petitets que no serveixen ni per fer sopa. En canvi, aquesta part de crustacis en la part de fons és el que més ens interessa, que tot i que n'hi ha una gran part que no són comercialitzables, doncs aquí hi entraria la gamba vermella, la gamba blanca i algunes altres espècies de crustacis que sí que són comercials. Haurem de treballar també en veure què passa en aquestes bandes de fons, en els peixos ossis, que si veieu en els peixos ossis de les barques d'arrossegament hi ha una gran part que és descartada i només una franja petita que és comercial. Per tant, aquí veiem també que seran unes tasques que haurem d'intentar fer aquestes recomanacions per intentar maximitzar que realment el que es pesqui sigui més selectiu i espècies que passin després pel llotja. Ara, com que no ens donava temps d'explicar-ho com tot, sí que hem volgut fer com la selecció de dir anem a alguna de les pesques en concret. Anem a la zona de fondo, com us dèiem, que és la zona que tenim més estudiada, i el que farem serà la comparació. Hem vist que en les zones de fondo on hem pescat hem anat a unes zones que serien més de plataforma continental i algunes altres zones que serien més la boca del canyó. I hem volgut fer la comparació de què és el que s'estava pescant en una plataforma continental, encara que siguin barques d'arrossegament, respecte a la boca del canyó. Una de les coses que veiem, aquí tenim les dues zones, el que seria la zona 2, que seria aquesta zona més de plataforma continental, i la zona 1, que és com més curteta, és perquè, es veu més curteta, però en realitat té el mateix rang perquè hi ha més desnivell. És la zona aquesta on comença, trenca la plataforma continental i comença el canyó. Si mirem el que és quantes espècies i quanta biomassa s'ha agafat en aquestes diferents zones, el que veiem és que a la zona 1 s'agafa en general molta menys biomassa respecte a la zona 2, i si mirem els percentatges d'aprofitament també veiem que a la zona 2 no només s'agafa més biomassa, sinó que també gairebé la meitat està descartada. Per tant, veiem que en aquesta zona de plataforma continental estem agafant molta biomassa, però d'aquesta tanta biomassa la meitat és descartada. A les zones de la boca del canyó veiem molta menys i de la menys que agafem, una gran proporció s'aprofita. Si anem a entrar una mica més en detall, a veure què és el que s'està pescant realment en aquestes zones, aquí és on veiem allò que comentàvem abans de l'espècie objectiu. Realment, quan es fan les pesques a la plataforma continental, l'espècie target, on volen anar els pescadors, és a la pesca de l'escamarrà. El que passa que és el que dèiem, surten moltes altres espècies accessòries que segurament també seran benvingudes pel pescador quan van a la pesca de l'escamarrà, perquè en un art d'arrossegament tu no pots seleccionar quina és l'única espècie que vols que t'entri. I en les zones, en aquestes zones una mica més fondes, aquí tindríeu la zona 1, alguns transectes que també vam fer, serien de la zona 1 serien la boca del canyó que van a per gamba, a la gamba vermella, l'Aristeus antenatus. Com veieu, aquí hem fet una mica d'anàlisis per taxó també i hem vist que la major part del que es captura, inclús en les que van a la pesca de la gamba vermella, veiem que encara que anem a gamba vermella, la major part del que capturem són peixos. I sobretot a la zona 2, que és on es veu que anem a per escamarrà, aquests crustacis, però que aquests crustacis només són el 20% de la composició que tenim.
Anem a filar encara una mica més prim i anem a veure què és el que tenim. Aquí veieu un altre cop, a l'esquerra teniu el que serien les dades de la zona 1 per composició d'espècie. La biomassa per cadascuna de les espècies. I en verd teniu el que serien captures, és a dir, tot allò comercial, tot allò que passa per llotja, i en carbassa teniu tot allò que és descartat. Així veieu que en les pesques de la zona 1, que era la zona aquesta de gamba vermella, realment la gamba vermella surt com a espècie primera. O sigui, a nivell de quantitat de biomassa, a més, perquè penseu que la gamba pesa menys que un ficis, que un lluç, etc. A nivell de biomassa realment s'està pescant realment gamba vermella, en primer lloc, en primera posició, amb molta diferència amb el que seria la segona espècie més capturada, que seria més o menys o la ficis o el galeus, que és una espècie de tauró petitonet, però que és comercialitzable, per això la veieu de color. Aquí no està posada de color verd perquè és una espècie que potencialment pot ser comercialitzable, ara en parlarem. En tercer lloc, alguna altra van sortir. En canvi, veieu que a la zona 2 la primera espècie més pescada és una espècie accessòria. És aquesta, és el Physis blenoire, la mollera que en diuen, o els pescadors cada port en diuen d'un nom diferent, però és una espècie que podeu veure al mercat, però que té un relatiu baix valor econòmic. No és una espècie molt potencial. En segon lloc, trobarem la Ciliorhinus canicula, que és un tauronet també petit, semblant al galeus, però de menys fondo, que potencialment també pot ser comercialitzable si és que els interessa, però moltes vegades pel seu baix valor econòmic ni tan sols no passa per la llotja i per això surt com a descartat. I ja és en tercer lloc que apareix l'escamarlan, que era l'espècie objectiu, recordem, a la plataforma continental. Per tant, veiem aquí que realment la segona espècie és en gran part descartada i és una gran quantitat de biomassa que estem descartant. Aquest Ciliorhinus canicula que veiem aquí, el tauró gat. Quan això ho mirem, hem volgut fer una mica de la distribució de talles per saber què és el que estava pescant, ens fixem aquí realment amb el que seria la zona 1, recordeu aquesta zona on anàvem a pescar gamba, i realment veiem que quan es va pescar gamba hi ha una molt bona selecció de la mida de la gamba. És a dir, que estan pescant gamba, veieu aquí amb vermell la talla de mida descartada i amb color verd la talla de mida capturada. La gamba té una talla mínima de caparazón, de cefalotòrax de 2,5, si no m'equivoco, o 2,7, i a partir d'aquí, aquesta és la talla mínima legal amb la qual a partir es pot passar la gamba vermella. Si és més petita, l'han de descartar. Per això hi ha aquesta mica d'histograma en el qual es veuen algunes gambes que són petites que s'han descartat. Però en realitat, a nivell de biomassa, com veieu allà a la primera columna, que és Aristeus antenatus, que és aquesta espècie, a nivell de biomassa veieu que la major part de la columna és de color verd. Això vol dir que tota la gamba que s'està pescant és gran. Per tant, hi ha molt poca gamba petita. I veiem que, a més es discrimina bastant bé per talla. Per tant, estan fent en aquest sentit una bona feina. En canvi, Physis blenoides també veiem que és aquesta mollera, que també és la segona espècie més pescada. Veiem que també hi ha un doble pic d'histogrames en les dues pesques que es van fer i veiem també que es pot discriminar bastant bé per talla. És a dir, que es fa una selecció, realment aquí no hi ha talla mínima, però realment els pescadors ja la fan. Quan surten unes molleres molt petites, realment directament les descarten perquè saben que allò no tindrà ni preu. I només agafen aquelles molleres que siguin una mica més grans que algú els hi paguin. Per tant, sense necessitat d'una talla mínima, una mica de disgregació de talles ja les estan fent. I el que sí que veiem és que en gran part també, de nou, la segona columna, en gran part el que es pesca és mollera gran. Per tant, s'està fent una mica bé el tema de la selecció de talles. En canvi, quan ens n'anem aquí, si veiéssim aquí, per exemple, en aquesta zona, les segones espècies més pescades, veiem que hi ha una gran proporció de galeus melastomes i Ciliorhinus canicula, que són aquells dos tauronets que dèiem, el bocanegra, que és aquest d'aquí dalt que en diuen, i la Ciliorhinus canicula, que és el tauró gat, que són dues espècies que dèiem que té potencial per ser passat per llotja. És a dir, són espècies comercialitzables a dia d'avui, és legal, les podeu trobar a les peixateries, però que moltes vegades no hi són perquè tenen molt baix valor. I és per això, perquè de tota la Ciliorhinus canicula que es pesca, per exemple, una gran part està descartada. Perquè realment són espècies que costa molt a més. Normalment les trobem al mercat ja empalades, per això us hem posat aquesta foto d'aquí, és com es veuria només la cua, se'ls hi treu el cap i l'han de pelar. Però això porta molta feina
a bordo, ho fan a dalt del barco, els mateixos pescadors, i els costa molta feina preparar el peix, preparar aquesta cua per el preu que després els hi venen. Llavors, estem indagant una mica amb aquestes dues espècies, fins a quin punt, de fet la tesi de l'Andrei Garuelo, que anava una mica en el sentit de veure quin potencial per revaloritzar aquestes espècies hi havia. Hi ha moltes coses que s'han de tenir en compte. S'ha de tenir en compte realment quin preu poden arribar a tenir. S'ha de tenir en compte també si es fa una bona gestió pesquera d'aquestes espècies. Per revaloritzar-les s'haurien de pescar, però tenint en compte la talla mínima de maduresa sexual. S'han de tenir en compte, com parlàvem abans, de metalls, de microplàstics, etc. I hem vist que aquestes espècies, per exemple, amb metalls ja veurem, que en principi igual no serien molt aptes per al consum i per tant seran espècies de dir potser no s'han de revaloritzar. Ara us n'explicarem més. Si ens fixem a la zona 2, la zona 2, que era la zona aquella de plataforma, que anàvem a per escamarlar i que hem dit que l'escamarlar sortia però en tercera espècie, com veieu aquí, el que sí que veiem és que hem detectat alguns pics d'algunes espècies d'interès, com podria ser aquí el Lepidorombus o el Lophius budegassa, que com deia la Sara és el rap negre, que és una espècie de molt interès comercial, és una espècie molt valorada pel sector pesquer, doncs que veiem que hi ha un pic de talles petites. Veieu que trobem aquí a nivell de... On està? Catch i discat? Aquí, és que no em deixa assenyalar. Per exemple, en Lophius budegassa veiem que en gran part és comercial, està de color verd, vol dir que són unes espècies que les havíem, en biomassa, les havíem passat per al mercat, però després, en termes de N, no de biomassa, sinó en termes d'abundància, vèiem que hi havia 19 individus, diguéssim, que en abundància fan molt poc, en biomassa fan molt poc, però que és més de la meitat que són descartats. Què està passant aquí? Que són bitxos molt petits. Són raps molt petitets que no es representen en la seva biomassa, però que sí que són importants a l'hora de quantificar-los. I estàvem detectant aquí possibles zones de nursery, possibles zones on hi ha petitets, on alguns petits és possible que vagin a reproduir-se. Per tant, també tenim un altre com highlight aquí de dir aprofundir una mica més en aquestes zones de realment avaluar si aquí hi ha possibles nurseries i si s'hauria de fer una mica més de selecció de talles aquí per no estar pescant aquests raps petits que el dia de demà es puguin convertir en raps com aquests d'aquí grans que vam pescar de no sé quants quilos feia, però... Però aquí veieu, o sigui, la mida del rap petit que estàvem capturant amb també un rap de 2 o 3 quilos com havíem capturat. Aquestes informacions són útils perquè si detectem aquests pics d'abundància de petitets, doncs és possible que això, ara hem de fer totes aquestes reunions de retorn amb el sector pesquer, analitzar-ho amb ells i veure realment si s'ha de fer una rotació de caladers, si hi ha zones on en aquesta època concreta surten molt petitets, doncs es pugui fer una rotació. En aquest moment no pesqueu aquí, sinó pesqueu en aquesta altra zona. Això ja s'ha vist que són sistemes, aquest sistema de rotació de caladors, que funcionen bastant bé. A dalt a Palamós, per exemple, s'han organitzat el sector pesquer per fer-ho així, per aprofitar la zona de recruitment, la zona de reproducció de la gamba, doncs fan una rotació de caladers. Doncs serien estratègies que es podrien mirar de parlar amb ells o fer una selecció de mida de malla una mica més gran. Ara parlarem en el següent apartat, al final parlarem una mica de recomanacions de gestió que poden funcionar i que, per no fer spoiler. Molt bé, doncs hem fet així, l'Anna ha fet una mica de repàs dels resultats principals a la zona de fons, com dèiem, hem seleccionat informació perquè si no estaríem aquí fins a les 5 de la tarda. Jo us volia presentar també resultats ara en relació a una de les espècies objectiu del projecte, d'aquest estat de salut dels recursos pesquers que dèiem abans, i de nou hem fet una selecció, dèiem que eren 6, presentem ara els resultats obtinguts en el rap negre, Lophius budegassa, on hem dut a terme els anàlisis que he dit abans, l'estat de condició general, possibles lesions, paràsits, contaminants, etc. Bé, el rap negre, que bé coneixereu, com bé ha dit l'Anna, és un recurs pesquer molt valorat. Aquí és un depredador bentònic, oportunista, que es distribueix tant a la plataforma continental com al talús superior i per tant és capturat tant pels artesanals amb el tresmall com també pels pescadors de bou una mica més al fons.
En concret, per cada espècie objectiu estudiàvem 20 individus, era la N que consideràvem, per això ja veieu aquí que teníem 12 que venien del tresmall, hi ha una fundària, poca fundària, la plataforma, i en canvi vam estudiar 8 que venien de més fundària, quasi 500 metres de mitjana d'arts de bou. Aquí teniu una taula on mostra la mida dels peixos i aquests índexs corporals que calculàvem, que són indicadors generals de la condició dels individus. En quant a talles, hi havia una distribució molt uniforme entre les dues zones. Clar, això és interessant perquè podíem veure, tot i que la N no és molt alta, però podíem veure diferències en els paràmetres que vam analitzar tant en funció de l'art com de la profunditat, que al final són dues variables que van en paral·lel, com podeu veure. Per això aquí ho hem presentat per separat. Bou, tresmall, que seria també equivalent a més fundària, menys fundària. La distribució de talles era molt uniforme, tot i que, per exemple, el gonadosomàtic era una miqueta més alt a més fundària. De fet, aquesta espècie, a mesura que va madurant i va creixent, es va desplaçant més al fons. Aquí la mostra era petita, la majoria d'individus eren juvenils, per això també els gonadosomàtics en general són baixos. No sé si, això és una mica aquesta tendència que comentava, però en general vam considerar que eren individus que estaven en un bon estat de condició i, per tant, en aquest sentit, cap problema. Sí, a destacar, en els individus capturats amb arts d'arrossegament, més al fons, vam trobar en ocasions una sèrie de lesions, probablement fruit de la captura, d'estar allà dins de la xarxa removent-se durant una estona mentre dura el vol. Llavors, en aquestes imatges podeu veure algunes de les lesions que vam observar en aquests individus capturats amb bous. Per exemple, aquí una perforació del crani, aletes malmeses, aquell, no sé si es veu bé, però té un ull així com enfonsat. Això no ho vam observar en els individus capturats per tresmall i, de fet, la pesca amb artesanals es considera que és una pesca que té més preu perquè són peixos que en general estan en millors condicions. Llavors, això ja ens parlaria una miqueta d'això. Tampoc era una cosa exagerada, però és una observació. Després, quant als contaminants, he esmentat abans que vam quantificar i caracteritzar en el tracte digestiu els microplàstics i també altres contaminants d'origen antròpic, però que no són plàstics pròpiament, com per exemple la cel·lulosa, que és molt abundant en el medi. Llavors, com podeu veure aquí, vam trobar en conjunt 55 elements, una minoria consistien en algun fragment, uns pocs films, la gran majoria eren fibres. De fet, ja se sap que al medi marí les fibres, tant d'origen sintètic com no sintètic, són un dels contaminants més distribuïts, més ubicus. Llavors, això ja es reflectia aquí. D'aquestes fibres, la gran majoria eren de cel·lulosa. Ja se sap que les fibres de cel·lulosa són molt abundants també en el medi marí. La resta eren altres, de naturalesa sintètica. Per exemple, vam detectar aquí PET, nylon, ara no recordo si algun més. Ha dit també que la cel·lulosa és un polímer relativament dens que tendeix a enfonsar-se, llavors és bastant abundant les fibres de cel·lulosa al bentos, aquesta és una espècie bentònica, i també per la nostra experiència prèvia amb altres espècies ja hem vist que les fibres de cel·lulosa són un element predominant quan mires aquest tipus d'ítems en els tractes digestius de peixos d'aquest hàbitat. Potser per això també, això no es mostra aquí, però vam trobar una proporció més alta de cel·lulosa en els individus capturats amb bou que no pas amb tresmall. I potser estaria relacionat també amb aquesta major densitat i que tendeixen a anar-se'n més cap al fons. Podria ser. Aquí veieu la distribució de la mida d'aquestes fibres. En general eren fibres de mida petita, bastant curtes, una mida mitjana de 2,4, que teniu marcada amb aquesta línia discontínua. Les fibres de cel·lulosa, com podeu veure aquí baix, tendien a ser més petites que no pas les sintètiques i, a més, també observàvem una distribució una miqueta diferent en funció si miràvem a l'estómac o a l'intestí. En tot cas, dir que la major part de cops que es van veure aquests elements dins del tracte digestiu es va donar en individus que presentaven un cert grau de repleció estomacal, el qual fa pensar que al final adquireixen aquests contaminants de forma accidental quan s'alimenten. Hi ha un cert grau de retenció a l'estómac, com es veu aquí en aquest gràfic, però després, un cop passen a l'intestí, segurament el trànsit és ràpid fins que finalment s'excreten amb els excrements. Per tant, podríem dir que el pas d'aquests elements és ràpid a través del tracte digestiu, en aquest cas del rap, tot i que hem vist resultats similars en altres espècies, i també volíem esmentar que també per la mida que tenen les fibres són grans com per poder translocar les membranes cel·lulars, no passen a altres òrgans, transiten pel sistema digestiu, llavors tal com entren acaben sortint i, per tant, en aquest sentit considerem que no hi ha un risc de que aquests microplàstics acabin a la musculatura o acabin en òrgans o teixits que després nosaltres puguem consumir. Per tant, per aquesta banda no considerem que hi hagi un risc de cara al consumidor. Quant als altres contaminants que vam avaluar, els metalls,
A veure, vam avaluar-ne més, però aquí mostrem els resultats dels 3 que ens consideren més tòxics i que tenen més interès de cara al consum, com serien el mercuri, el plom i el cadmi, en aquest ordre. Veieu la concentració mitjana en micrograms per grams de pes de musculatura. I bé, a destacar que, com aquests elements són tòxics, la Comissió Europea estableix uns límits adequats pel consum que poden variar entre diferents grups alimentaris. Llavors hi ha uns límits definits pels peixos, per als aliments d'origen marí, i a més hi ha algunes espècies que tenen uns límits una mica diferents d'uns altres. En concret, en aquest cas, el plom i el cadmi estan per sota del límit de les directrius de la Comissió Europea, mentre que el mercuri està justament al límit, en el cas del rap. Aquí, per exemple, mostrem un gràfic que és d'un altre, no pertany a aquest projecte, això és d'un article publicat aquest any, dins de la tesi de l'Andrea, on justament vam comparar la concentració de metalls, en aquest cas mostrem el gràfic pel mercuri, entre diferents espècies que habiten, que tenen diferents usos d'hàbitat en el medi marí. Llavors veiem, per exemple, concentracions de mercuri en espècies pelàgiques, que serien les 3 primeres, que ja veieu que els nivells són més baixos, les bentopelàgiques, que pugen una mica més, i fixeu-vos que els nivells de mercuri són especialment alts en espècies bentòniques. El límit de 0,5 és el límit assignat al rap, en concret, i justament veiem que és la quantitat que hem detectat. Per tant, podríem dir que els individus que hem analitzat estan justament en el llindar de la concentració permesa de mercuri per al consum d'aquesta espècie. Tinguem en compte, com he dit, que la majoria d'individus que hem analitzat aquí són juvenils. Ens preguntem què passaria si això ho miréssim en individus de talla més gran. Podem pensar que això segurament pujaria. Per tant, bé, pensem que aquí segurament caldrà una anàlisi més a fons d'aquesta espècie i fer una avaluació dels riscos, perquè pot haver-hi aquí segurament recomanacions de consum moderat, etc. Què volia dir jo aquí? Només esmentar, perquè ja que veieu aquesta tendència, ja veieu que l'hàbitat és molt important en la concentració d'aquest contaminant, el mercuri, de fet, se sap que està vinculat als sediments, que acaba com sedimentant al fons perquè s'associa a les partícules sedimentàries que acaben això precipitant, i llavors justament en l'hàbitat bentònic, les espècies que hi ha allà són les que estan més exposades a aquest contaminant i, per tant, no sorprèn ja amb els hàbits del rap que justament ens quadri amb la tendència observada per les espècies bentòniques en estudis anteriors. Això és un resultat interessant. Després, com hem dit, també vam avaluar els paràsits i sobretot ens interessava detectar si hi havia paràsits zoonòtics que podien comportar un risc de salut per l'ésser humà o paràsits que sense ser zoonòtics, no sé, poden tenir algun tipus d'implicació quant al consum de l'espècie. Aquí mostrem els microparàsits que es van trobar. En el cas del rap, per exemple, vam trobar espores de ceratomixa, que són espores d'un mixozou. Els mixozous són uns microparàsits que estan dins del grup dels nidaris. En aquest cas, bé, ja se sap que els raps el tenen, fa molts anys que està citat, no té major implicació ni pel peix ni per les persones, així que no revesteix en principi de més interès quant als objectius d'aquest projecte, però sí era notable la presència d'un microsporidi, que s'anomena Spraguea alofi i que també està àmpliament documentat que està present no només a Alophius bodegassa, sinó també a Alophius piscatorius, que és l'altra espècie de rap que es comercialitza. Spraguea alofi és un microsporidi. Els microsporidis són fongs. És un grup de fongs basals microscòpics que són paràsits obligats, intracel·lulars, dels diferents grups d'animals, tant vertebrats com invertebrats, i en el cas del rap trobem aquesta espècie. No sé si es veu bé, però aquí veieu imatges on, fixeu-vos que hi ha com unes boletes blanques que estan aquí encerclades o assenyalades amb asteriscs en diferents zones del peix. Potser això ho heu vist a la peixateria, que si aneu a la peixateria i us fixeu en un rap que estigui així obert, molts cops veureu com boletes blanques per allà, perquè és que la majoria d'ells ho tenen. Això s'anomenen xenomes. Els xenomes són les agrupacions d'espores dels microsporidis que estan allà, es van multiplicant, van infectant noves cèl·lules, nous teixits i van creant més xenomes, o sigui que van augmentant en mida i abundància amb l'edat de l'individu. En aquests juvenils vam veure una prevalença alta, fixeu-vos que 3/4 dels peixos en tenien, amb diferents graus d'intensitat. De fet, vam establir una escala semiquantitativa amb valors d'1 a 4, d'intensitat molt baixa a intensitat molt alta. Veieu que més o menys la intensitat era mitjana, però és un paràsit que afecta el sistema nerviós, llavors comença afectant alguns nervis perifèrics, acaba envaint al final la zona de la columna vertebral i en el cas de xenomes molt abundants i molt grans pot afectar també, fixeu-vos, també a la musculatura i en tot cas aparentment no li suposa un problema de salut al rap, tampoc és zoonòtic, és a dir, en aquest sentit no hi ha risc per les persones. Ara, l'aparença del peix no és molt bonica. Si tu vas a la peixateria i veus un peix ple de bultos blancs, molts cops de fet això ho treuen, però si la infecció és
diguem, molt gran, o en individus potser més grans, on aquests genomes ja comencen a afectar la musculatura, sí podria tenir un cert impacte sobre la percepció d'aquesta espècie per part de la persona que la va comprar. Quan als macroparàsits, és a dir, hi ha paràsits metazous, bé, en aquesta taula observeu els valors de prevalència i abundància dels paràsits, però a nivell de grans grups, perquè com ens enfocaven sobretot en aquells de naturalesa zoonòtica, vam anar a identificar sobretot els nemàtodes, que és el grup que té més interès en aquest sentit. Fixeu-vos que la major part de nemàtodes pertanyen a un gènere que és Histerotilacium, és molt comú en peixos, aquest no és zoonòtic, però com era tan abundant, hem ficat una foto perquè el veieu. Hi ha dues espècies, la més abundant era Histerotilacium fabri, ara, tot i que es pot assemblar a l'anisakis, físicament s'assembla bastant, però no és zoonòtic. Madura en peixos, a vegades s'ha dit pot donar al·lèrgia, però no té un efecte important. Ara, sí vam trobar anisakis, anisakis sí, com sabeu, és una espècie important a nivell zoonòtic. Només vam trobar un individu en un dels peixos. Ara, pensem que anisakis és un paràsit que infecta mamífers marins, que són els seus hospedadors definitius, en la forma adulta infecta aquests mamífers marins. Per això l'ésser humà, en ser un mamífer també, pot actuar com a hospedador accidental en el qual l'anisakis es pot desenvolupar i causar una anisakiasi, que és pròpiament una parasitosi. Per tant, en el peix que trobem? En el peix no trobem l'adult, el que trobem és la larva 3, és la fase infectiva, que està allà enquistada esperant a passar a l'hospedador definitiu si és consumit. Com és una larva que està allà enquistada, què vol dir? Vol dir que s'acumula amb l'edat i que, per tant, en individus més grans en trobarem més. De nou, aquí hem mirat sobretot juvenils. Per tant, tenint en compte que en juvenils hem trobat un que a més se sap que el rap allotja anisakis i també una altra espècie zoonòtica que es diu Pseudoterranova i que està citada també al Mediterrani, recomanaríem precaució quan a paràsits zoonòtics també davant del consum d'aquesta espècie perquè sabem que pot allotjar aquests paràsits i tot i que aquí la prevalència i abundància per sort eren molt baixes, caldria veure també en individus més grans si això es manté així o no. Això és un error, jo havia volgut marcar l'anisakis. No ho sé què ha passat, no ha passat res. I no sé, Anna, si vols acabar tu una mica fent com la cluenda. Doncs una mica a nivell global, a nivell de no només conclusions, sinó lligant aquestes conclusions als resultats que hem vist amb les seves recomanacions de cara al sector pesquer, doncs podríem dir a la zona litoral, com hem vist, que hi havia moltes espècies que eren descartades, per tant que no passaven per llotja. Per tant, intentarem anar una mica cap a la búsqueda o arts de pesca o maneres de pescar, que per això hem posat la segona de maneres de treballar, que vagin més cap a la selecció de l'espècie o de la zona on hi ha aquella espècie. I això implica també, de nou, tornar a treballar amb els pescadors, asseure'ns a la taula amb ells i començar mirant el mapa, què és el que estan pescant, a quines èpoques, on i com, per poder, moltes vegades, simplement canviant la manera de treballar, potser no deixant les arts tantes hores, sinó posant-la i amb menys hores efectives es pesca el mateix i llavors tenim reducció de bycatch, és a dir, que podem deixar un tremall durant 48 hores, però potser el peix que hi cau al principi ja s'acaba fent malbé i quan van a recollir l'art aquell peix s'ha mort, però realment no ha tingut un profit per al pescador. Llavors, amb menys hores efectives de temps de calat de les arts, podríem arribar a pescar, ho hem de veure, de si es pot surt a compte de sortir a pescar, es pesca la mateixa quantitat amb menys temps de calat i potser així reduïm aquest bycatch que tenim, aquestes descartes. També anar cap a arts de pesca. De fet, ja estem ara, a dia d'avui, treballant amb els pescadors de buscar arts de pesca que ja els estan posant a puesto de manera de moment experimental per anar cap a pescar d'una altra manera per només seleccionar aquella espècie que volem pescar. En el cas de la seriola d'Omeril i la... com es diu? Seriola, jo li dic seriola, però sí, és igual. Sírvia, això, la sírvia és el nom comú oficial. Per la pesca de la sírvia, per exemple, quan és època de sírvia, es poden intentar buscar una altra manera de pescar aquesta sírvia de manera que no s'agafi res de fondo. Per tant, tots aquells taxons que hem dit, equinoderms, briozous, tots els altres invertebrats que no ens interessen, doncs ni tan sols pescar-los perquè seria un art que és una mica més pelàgic i per tant estem agafant només seriola, si anem a la pesca al seriola. Aquestes serien una mica les coses que estem veient. I també de detectar si hi ha algunes zones que hi havia mer, algunes zones de restauració o fer aquesta circulació de caladors que dèiem. En el tema de la plataforma continental, com hem vist, una cosa pendent a fer és ara, amb tot això, sentar-nos amb els pescadors i avaluar si realment
existeixen o no aquestes zones de nursery, és a dir, tenim pocs mostrejos, llavors hem de fer més mostrejos per veure si realment és una zona de nursery i si s'ha de fer alguna acció o realment no pescar en aquella zona o fer-ho rotatiu. Una altra cosa de maneres de pescar són les idees de les portes volades o dels vols més curts. Les portes volades, no sé si sabeu què és l'art d'arrossegament. Abans s'arrossegava amb unes portes que es cauen al fons del mar i a partir d'aquí es comença a arrossegar la xarxa. Ara ja la Unió Europea ja ha dit que prou de pescar amb aquest mètode, amb aquestes portes. El que els demana, ja sí o sí, és portar aquestes portes volades, que és una porta una mica més lleugera, que el que fan és pescar-la sense que toqui fondo, portar-la a un parell de metres per sobre del fons, de manera que no estiguin arrossegant-se pel fons del mar, sinó que pesquin realment allò que hi ha just 1 metre o 2 metres per sobre del fons del mar. Realment la xarxa de vegades toca, de vegades no, però així seria una manera moltes vegades que si pesquem amb aquestes portes volades, per una banda el pescador gasta menys diners, perquè no és el mateix el combustible que ha de gastar per arrossegar una cosa per fons del mar que no passi ho porta volat i aixecat. Amb aquests diners que s'estalvia és una mica el que menys pesquen, perquè evidentment quan tu portes una xarxa que no toca fondo, sinó que pesca per una mica per sobre del fons, els pescadors el primer que et diuen és pescaré menys. D'acord, pescaràs menys, però si gastes menys, potser a nivell econòmic et surt a compte. De fet, això ja és una cosa que ja van començar a fer fa molt temps des de la Costa Brava, s'han anat instaurant, llavors va baixar Blanes, ara ja a Vilanova ja molts en porten, els de Sant Carles, els de la Ràpita, perdó, són els més reticents, però a dia d'avui la Unió Europea ja ha dit que si no es pescava en portes volades, doncs ja no es pesca, per tant estan obligats ja sí tots a fer aquest canvi. I l'altra cosa que volíem tantejar també, com heu vist, hi ha algunes lesions macroscòpiques del rap, per exemple, aquests ulls enfonsats, aquestes lesions que vèiem, que de vegades això és com a conseqüència de que quan tiren l'art estan pescant durant molta estona, durant 2 hores, durant 3 hores, de manera que allò, el peix que al principi ha entrat a dintre l'art, allà està donant voltes durant 2 o 3 hores fins que no lleven l'art i fan el triatge del peix. De manera que volíem testar a veure què passa si en lloc de fer una sola pesca, una sola volada, que es diu, en tota la jornada, fer-ne 2 de més curtes, evidentment pescaran menys, de nou, perquè triguen temps en calar l'art i en recollir l'art. Pescaran efectivament menys estona, però si el peix surt amb més qualitat perquè no surt emmasegat i pot pujar una mica de preu, doncs aviam si els hi pot sortir compte. Serien recomanacions que se'ns van venint al cap i que intentarem fer-les constar en aquest pla estratègic de pesca sostenible i que per això una mica seguirem treballant, com ara us diem. A nivell de les espècies objectiu, el que podem dir és que en general tenen un bon estat de condició, com ha dit la Sara, precaucions davant dels paràsits zoonòtics en algunes espècies, hem dit el rap allà que està al límit, les altres espècies normalment estan molt bé, d'aquestes 3 espècies, d'aquests 3 metalls que estan legislats per la Unió Europea, totes surten per sota, a excepció del rap que està al límit i com us dèiem, aquells tauronets que quan la Sara ha presentat aquella gràfica, els 2 blau foscos, que eren les espècies més bentòniques, eren els 2 tauronets aquells que dèiem. Són espècies que són comercials, però que ja veurem què passa, perquè realment s'haurien, si volen seguir sent comercials, s'haurà de fer una recomanació de consum, com la tonyina, de consumir-ne molt poc freqüentment. Per tant, això també seran recomanacions que aniran, diguéssim, establertes a dintre del pla estratègic. La idea quina és? Doncs seguir treballant en això, posar aquestes idees que hem anat tenint de més selectivitat, explorar la zona nursery, de fer experiments, de dir què passa si pesquem en vols més curts, en vols més llargs. Doncs això és to be continued. Justament ahir ens van dir que ens havien acceptat el projecte de Garraf en Mar 2, que vol dir que podrem posar a puesto i tastar tot això, juntament amb els pescadors. Per tant, ells encara no ho saben, que els hem de donar la notícia de que seguirem treballant en això i almenys no seran propostes que queden en un paper mullat, en un pla estratègic, sinó serà queda aquí recollit, vinga, va, provem-ho, i anem a veure si funciona o no, perquè de vegades ells et diuen, sí, clar, posar-ho és molt fàcil, però després qui ho vaig implementar soc jo. Bé, doncs provem-ho, tenim diners per provar-ho, per provar fer una pesca de 4 hores i una pesca de 2 hores, que ells no hi perdin diners, i posar números a sobre la taula per veure si realment les estratègies que pensem conjuntament funcionen o no. Per tant, en això estem i en això seguirem els pròxims anys, sembla, o sigui que... Ara, si no us importa, tenim uns fulls d'assistència, que no sé on són, aquí, que ens demanen... Aquests
Tant el Garraf en Mar 1 com el Garraf en Mar 2 són projectes de la Fundació Biodiversitat dintre del programa de Pleamar, que justament promocionen projectes d'aquests que es facin molt lligats amb el sector pesquer, és a dir, que hi tinguin un paper important. Aquí veieu que la implicació del sector pesquer és bàsica, tant per seleccionar les espècies d'objectiu, les zones de pesca, ens embarquem amb ells i tota aquesta, realment aquestes recomanacions seran coses que haurem de parlar amb ells i decidir-les amb ells. I des de Fundació Biodiversitat també ens demana que emplenem molts fulls de fuentes de verificació. Per tant, us demanem, no sé si podeu anar passant i serà més fàcil, i obrim un torn de discussió i de preguntes i de debat i xerrar sobre temes que us interessin. En José Luis jo crec que també, per les persones que són del... Ara quan acabem, els que vingueu amb el tema del Participa Biociència, el del QR, ara el posaré i si funciona, perquè m'han dit que a vegades no funciona. Si no, agafaré les dades a mà i ja està. Doncs no sé, ja pots posar-lo, si vols, José Luis, o després tu manes. Bueno, el poso ja així, si algú funciona el QR, que el pots fer ja... Perfecte, sí, perquè aquí ja estem. I això, estem oberts a... Digues. El tema de les espècies descartades és un tema així com important perquè és una de les principals preocupacions del sistema pesquer, és què fem amb tot aquest descarte. El descarte és tota aquesta espècie, tota aquella biomassa que dèiem que no pot passar per llotja, ja sigui perquè no és legal, per mida, o perquè no és comercialitzable perquè són espècies que no tenen interès. A priori, a dia d'avui, els pescadors estan obligats a, quan l'art de pesca puja i allà arriba tot barrejat, el comercial i el no, fan el triatge i estan obligats a tot allò que és descarte, tornar-ho a mar. Per què es torna a mar? Per, dues raons. Una és perquè no sabem què està viu i què no, i quina capacitat de supervivència hi ha de tots aquests organismes. Hi haurà organismes que segurament, segur, que estan morts quan arriben, per si quan estem pescant a molt fondo, per descompressió mateixa, molts dels animals que ens arriben ja estan directament morts. Però n'hi ha d'altres que no, que llavors, per exemple, l'Styliorilus, el tauronet aquest que veiem, moltes vegades arriba viu. Si el descartéssim i el tornéssim a la mar, és molt possible que aquell bitxo aguantés. Sobretot amb invertebrats, doncs no en tenim ni idea de quina supervivència, d'eriçons de mar que trobem al fondo, d'estrelles de mar, quina supervivència hi ha. Això s'ha fet, per exemple, alguns projectes i tesis doctorals en la banda litoral, i a la banda litoral sí que s'ha vist que hi ha bastanta supervivència. En el Tramall, per exemple, si surten gorgònies, doncs s'ha vist que posant-li una mica de massilla i tornant a tirar la gorgònia a mar, perquè caigui dempeus i no se'ns torci, aquella gorgònia revifa, per tant, vull dir que encara sobreviu. Per tant, estaríem, d'aquesta manera, tornant a mar, estaríem intentant reduir al màxim la mortalitat d'aquests organismes. I també, per altra banda, perquè seria una quantitat de biomassa que, si no la retornéssim a mar, l'estaríem descartant. Hi ha molts animals que fa mil·lennis que pesquem, fa molts anys que estem pescant. Per tant, hi ha moltes espècies que ja s'han acostumat a consumir d'aquell descarte, que són carronyaires, són espècies que s'alimenten de la biomassa que ha anat caient. I llavors, si això ho retiréssim, també estaríem traient de mar un recurs que realment no l'aprofitem i que no el retornem. I, per tant, ha estat molt debat, sobretot també per temes inclús d'aqüicultura, de quin reaprofitament d'aquest... Primer, per avaluar el descarte. Una de les tasques que teníem era quina quantitat de mortalitat oculta hi havia en els sistemes pesquers. Fins ara, els pescadors sortien a pescar i quan arribaven a port només sabíem què arribava a port i què passa per la llotja. Què passa amb tot allò que no arriba a port? No en teníem ni idea. Llavors és molt difícil modelitzar gestió pesquera si no sabem ni què s'està pescant. Això aquí, sobretot a la zona aquesta de Catalunya, ja s'ha solucionat
gràcies a l'acord que hi ha hagut amb els pescadors, que els pescadors ens han obert les portes per poder pujar i veure què hi ha, sense necessitat de desembarcar-ho. S'havia fet algun projecte pilot als països del nord que van dir doncs ara tots els pescadors estaran obligats a desembarcar tota aquesta biomassa per poder-la censar. Però això realment no es va acabar implantant perquè feia molt llullo de dir, ostres, realment si fem aquesta obligatorietat de desembarque del descarte, estem segurs de fer això per principi de la precaució? No. I ja ara s'ha vist que és molt millor que els pescadors obrin les portes i puguin anar allà a mirar què és el que hi ha. D'aquesta manera, per principi de precaució no fas cap dany. I l'altra és aquesta, també s'havia dit, i si l'aprofitem com a byproduct, com a producte secundari per fer pinsos per aqüicultura i demés, però realment a dia d'avui no hi ha prou dades de que estiguem fent un mal major si extraiem tota aquesta biomassa a mar. Llavors ara mateix ja la podem censar, ens embarquem amb ells i s'hauran de fer molts estudis per veure quina és la supervivència de tot aquest bycatch. I llavors l'altra pregunta, que era la del mercuri. Bueno, jo no en sé gaire d'això, però sí que amb la tesi de la nostra doctoranda, que va llegir fa poc, l'Andrea Higueruelo, una de les coses, sí que vam veure que realment aquí a la Mediterrània hi ha molt mercuri. De fet, això ja està descrit, és el Mediterranean Mercury Anomaly, està descrit com a tal, perquè segurament és una cosa, jo no hi entenc d'això, però segurament és una cosa geològica pel tipus de sediment que tenim en aquesta mar Mediterrània i perquè és un mar tancat, semitancada. Ja hi ha molt mercuri de manera natural i a més se n'acumula molt segurament de residus industrials. Llavors, aquest mercuri, això no me'n recordo molt com anava, hi havia... Exacte. Hi ha com dues formes naturals del mercuri. Un és el mercuri... Ara és que igual dic tonteries, el mercuri normal, que no sé si es diu normal, però... I el metilmercuri, que el problema passa amb la metilació d'aquest mercuri, que quan trobem la forma del metilmercuri és el mercuri que és tòxic. Per tant, normalment nosaltres aquí hem avaluat el mercuri, però en realitat la gran part d'aquest mercuri que trobem està en forma de metilmercuri, que és el que ens preocupava. Doncs a nivells de Mediterrània ens passa això, és a dir, si a la Mediterrània ja sigui per la història geològica o ja sigui perquè és una conca semitancada i s'acumula tota la contaminació, tenim nivells de mercuri bastant més alts que el que passaria en sistemes semblants a l'Atlàntic, per exemple, que hem fet alguna comparació amb diferents espècies en diferents punts de la península Ibèrica i hem vist que a l'Atlàntic tenen nivells més baixos. Sí que és veritat que ara s'està parlant que hem analitzat, només us hem presentat això, però hem analitzat molts més metalls pesants i, per exemple, això ho fem en col·laboració amb investigadors de l'IEO de Vigo, que es dediquen, que són experts en això, i ens comentaven, per exemple, que aquí també, en aquesta Mediterrània, hem detectat nivells bastant alts de seleni i que el seleni pot actuar com a protector del mercuri, del potencial tòxic que té el mercuri. No vaig més enllà perquè no és el meu expertise i perquè això m'ho va dir la Paula Sánchez de l'IEO i jo vaig dir, doncs, serà per explorar, però no en tinc ni idea. Per tant, són coses que anem treballant, també estem treballant amb el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca en aquest sentit, per el tema de la contaminació per mercuri, els metalls i demés, que és una cosa que s'haurà de gestionar amb l'administració competent també. Però fins aquí... Digues. Què és l'índex hepatosomàtic i gonadosomàtic? Sí, perdó, no ho he dit. Són dos índexs de condició que estan calculats, mira, així ràpid. L'hepatosomàtic vindria a ser quin percentatge del pes de l'individu correspon al fetge, alguna cosa així. I el gonadosomàtic també, és a dir, és expressar el pes del fetge i de la gònada, respectivament, en funció del pes total del cos. Llavors, un hepatosomàtic més alt indica que el fetge és més gran en relació a la resta de l'organisme i un gonadosomàtic el mateix però per la gònada. Llavors un índex gonadosomàtic més alt, per exemple, es vincularà amb un desenvolupament gonadal vinculat a la reproducció. L'hepatosomàtic normalment es vincula a la disponibilitat de recursos energètics. Molts cops hi ha una relació inversa entre l'hepatosomàtic i el gonadosomàtic perquè durant l'època de desenvolupament gonadal hi ha recursos energètics que es destinen justament a la reproducció. Llavors és interessant mirar el gonadosomàtic pel tema de reproducció, l'hepatosomàtic per això dels requeriments energètics pots interpretar també com les reserves que té l'organisme i per tant podria estar vinculat també una mica al seu estat general i també mirar-lo en relació al gonadosomàtic.
I no ho has preguntat, però ja aprofito per dir-ho, l'altre índex que teníem aquí era el factor de condició. El factor de condició és un índex somàtic general que relaciona la talla amb el pes de l'individu i d'alguna manera et dona una idea de com està de bé, dient-ho de forma així com molt col·loquial, seria si està més prim o més gordet, el peix, alguna cosa així. Relaciona la talla amb el pes, llavors també es considera un indicador d'estat de salut general. Ara, són indicadors generals, vull dir, per saber l'estat de salut a nivell precís, llavors ja caldrien anàlisis molt més específics. Però, bueno, dona una idea i quan hi ha processos biològics així importants involucrats o un impacte en la salut important, això es reflexa també en aquests índexs i per això els fem servir. Una curiositat. Moltes gràcies per la presentació. Heu analitzat o penseu analitzar la relació entre contaminants, metalls pesats amb parasitisme? Tant la incidència del parasitisme com la possibilitat de bioacumular el propi paràsit d'aquests metalls. Com us plantegeu aquesta relació entre paràsit i contaminants? Això no ho hem fet fins ara. És a dir, entenc que planteges dues coses. D'una banda, si en el peix, en els teixits del peix, la concentració de metalls es pot relacionar amb els nivells de paràsits i si dintre dels propis paràsits pot haver-hi un patró d'acumulació que difereixi del de l'hospedador, per exemple. Entenc que va per aquí. Això no ho hem fet fins ara i en el primer cas, vincular la concentració de metalls en teixits de l'hospedador amb nivells de parasitisme, jo no m'ho havia plantejat, podríem fer-ho, no ho sé, pot ser interessant, gràcies. En el segon cas, l'acumulació de metalls per part dels propis paràsits, això és una cosa que sí que ens hem plantejat de fer en algun moment, no ara mateix amb el que tenim entre mans, però segurament en algun moment ho acabarem fent perquè els paràsits efectivament poden ser bioacumuladors molt efectius de contaminants, entre ells metalls pesants, també d'alguns contaminants orgànics, però en especial els cestodes i els acantocèfals acumulen metalls pesants per molts cops més de 2 o 3 ordres de magnitud per sobre dels teixits de l'hospedador i per tant poden ser indicadors molt bons de la presència de contaminants al medi. Per tant seria molt interessant. Vinculat amb això que dius, per exemple, una cosa relacionada amb el que deia abans l'Anna d'aquests taurons petits que tenen uns nivells de metalls hem detectat bastant alts i que hem de veure què fem aquí, de forma interessant, aquests tauronets justament a la musculatura, que és la part que es consumeix, acumulen unes larves d'uns cestodes, que dic que acumulen perquè es queden allà tota la vida i amb l'edat s'incrementa la seva abundància i seria molt interessant veure si, com molts altres cestodes, mostren un patró d'acumulació elevat de metalls, perquè en aquest cas no només el peix tindria un nivell molt elevat, sinó que a sobre aquells paràsits que estan allà també el tindrien. I aquestes larves jo m'imagino que de forma no intencionada es consumeixen quan es consumeix aquest tipus de taurons, perquè si bé són visibles a simple vista no són molt grans. I seria interessant. Això de fet ho vam parlar, de fer-ho, de dir, doncs mirem les larves aquestes de cestodes, perquè clar, si acumulen encara seria com pitjor. I també per curiositat, per veure una mica la dinàmica aquesta. És molt interessant, sí. Algo farem, algo farem. Clar. Això ho hem de fer. Això ho hem de fer. Sí, això ho volem fer. Això ho farem. De fet, totes aquestes recomanacions de consum moltes vegades és quan veiem que els nivells de metalls estan per sobre del límit permès, al final el límit permès és amb un consum mig. Llavors ara aquí una de les coses que m'ha fet l'Andrea en el seu treball és calcular quin hauria de ser el consum setmanal o el consum mensual d'aquestes espècies, perquè en funció de l'espècie pot ser que menjar sardina cada dia no passa res, però menjar rap cada dia sí que podria arribar a ser un problema, perquè al final la quantitat de mercuri que t'estàs menjant depèn de la porció de peix que et mengis. Llavors aquí l'Andrea va fer una taula molt xula on indicava de cada espècie quina quantitat en funció també de per talla infantil, diguéssim, talla adult d'home i de dona, que al final seria massa corporal, per entendre'ns, per quilos, quin hauria de ser el consum recomanat. Per tant, això també serà una cosa que al final ja ho veieu, que per comercialitzar una espècie s'ha de mirar els paràsits zoonòtics, quina acumulació de metalls tenen, el tema de gestió pesquera de la talla mínima de maduresa sexual. I això, amb totes aquestes dades, ara també serà un moment de sentar-nos davant de la gent i dir veure què hem de fer amb aquestes espècies, que igual per algunes coses una cosa ens surt bé, per l'altra per al rap haurem de dir que es consumeixi rap, però potser només un cop que ningú se la menja, no crec que ningú es mengi rap cada dia, però si algú menja rap cada dia podria ser un problema. Llavors hem de fer aquestes
recomanacions de consum, que al final no passa per legislar o prohibir, sinó la tonyina a dia d'avui hauria d'estar prohibida també i ens la mengem. Simplement la recomanació és les dones embarassades i els nens que no en mengin mai i els altres un cop cada no sé quan. I tots en consumim més, amb la resta de peixos passa 3 quarts el mateix. I acostumar-nos a això. Recomanació de consum, jo diria, peixos pelàgics, que són sempre més nets, entre cometes, i tenen més omegas, que la Laura algun dia ens explicarà, que són a nivell també protector i de cardiovascular i tot això, doncs són els més sants, diguéssim.